exercici de rectes tangents i de funcions. En concret, l'apartat A de l'exercici 4 de l'examen de selectivitat juny 2021, sèrie 2. Aquest exercici ens dona una funció definida per valors de x més grans que 0 i ens demana que trobem quin punt es correspon o quin punt hi ha d'aquesta funció que tingui una recta tangent horitzontal. Anem a veure què vol dir. Si tenim una funció del qual la seva recta tangent, algun punt o la seva recta tangent sigui horitzontal, precisament el que ens està dient és que el pendent és horitzontal, és 0. I recordem que el pendent és la derivada de la funció. Així doncs, si ens estan demanant que la recta tangent sigui horitzontal, ens estan demanant que el seu pendent sigui horitzontal, és a dir, sigui nul, valgui 0, i per tant el que hem de fer és calcular quina és la derivada de la funció i igualar-la a 0. D'aquesta manera podrem trobar quin és el punt que compleix aquesta condició. Llavors, som-hi, anem a fer la derivada d'aquesta funció. És una funció que és un logaritme de x entre x, és una divisió. Per tant, fem la derivada del de dalt, que és 1 partit per x, per el de baix sense derivar, menys el del numerador sense derivar per la derivada del denominador, que és 1, entre el denominador al quadrat. I això ens queda, se'n va la x, ens queda 1 menys logaritme neperià de x entre x al quadrat. Molt bé, i volem que aquesta derivada sigui 0 perquè estan dient que el pendent ha de ser horitzontal, per tant valdrà 0. Llavors, si val 0, què val de x? Fixem-nos, l'x al quadrat passa a l'altre costat multiplicant, per tant s'anul·la i ens quedarà que 1 menys logaritme neperià de x és igual a 0. El que vol dir que el logaritme neperià de x és igual a 1. I com traiem aquest logaritme neperià? Recordem que si elevem un logaritme neperià, si fem e elevat a logaritme neperià en un costat i a l'altre, el logaritme neperià es cancel·la amb la e. Per tant, ens queda x és igual a e. Ja tenim la primera coordenada, coordenada x, del punt que fa que la derivada, és a dir, que el pendent sigui 0, és a dir, que la recta tangent tingui un pendent horitzontal. Anem a buscar la seva parella, és a dir, la y. Recordem que per trobar la y és el mateix dir trobar la y que trobar la funció f de x. En aquest cas la x és e, per tant f de e. F de e, anem a la funció i tenim logaritme neperià de e entre e. Logaritme neperià de e és 1, 1 partit per e. Per tant, aquest punt que ens estan demanant és el punt e, 1 partit per e. I ara ens demana, aquest és el punt on la recta tangent horitzontal. I ara ens demanen a veure si aquest punt és un extrem relatiu. Per buscar un extrem relatiu sabem que el que hem de fer és mirar un màxim o un mínim. I què és el que mirem per comprovar o per buscar si hi ha un extrem relatiu? Que la derivada sigui igual a 0. Com que aquesta condició ja l'hem feta, l'única cosa que haurem de fer és mirar si la segona derivada és mínima, o és positiva o és negativa. Perquè recordem que si la segona derivada és negativa, tenim un màxim. Si la segona derivada és positiva, tenim un mínim. Si la segona derivada és 0, un punt d'inflexió. Anem a veure si estem en un extrem relatiu, és a dir, si hi ha un màxim o un mínim. Llavors calculem la segona derivada de la funció, d'aquesta funció, que és la derivada del de dalt, que seria menys 1 partit per x, per el denominador sense derivar, menys el de dalt per la derivada del denominador entre el denominador al quadrat. Anem a arreglar això. Aquí tenim una x que se'n va amb una x, ens queda menys x, podem treure un factor comú de x, és a dir, tatxem una x, ens en queden 3 i tatxem una x, per tant ens quedarà menys 1, menys 1, menys i menys més logaritme neperià de x entre x a la 3. Perdoneu, per aquest 2 està multiplicant aquí, per tant ens queda un 2 i aquí també ens queda un 2. Llavors això ens queda menys 1, menys 2 són menys 3, menys 3 més
2 logaritme a la període x entre x a la 3. Val? Anem a comprovar si es tracta d'un mínim o un màxim. Si posem el valor de e a x, tindrem que la segona derivada en el punt e és menys 3 més 2 pel logaritme en la període e, que és 1, entre e a la 3. Menys 3 més 2 és menys 1 entre e a la 3. Aquesta segona derivada és negativa. Per tant, el que estem veient és que aquest punt és un màxim de la funció. Anem ara per un apartat de funcions, l'apartat B de l'exercici 4 de l'examen de selectivitat del juny 2021, sèrie 2. Aquest exercici ens ha donat una funció definida per x més gran que 0 i en l'apartat B se'ns demana si hi ha alguna asímptota horitzontal. Recordem que les asímptotes horitzontals són aquelles asímptotes en què, si per exemple tinguéssim una asímptota horitzontal en el punt 1, la funció no sobrepassaria o s'acostaria molt a aquest valor. També es pot donar el cas en què una funció la travessi, però després torni i s'hi acosti molt i molt i molt i molt. Anem a veure, doncs, el nostre cas, si existeix algun tipus d'asímptota horitzontal. Com trobem les asímptotes horitzontals? Per trobar una asímptota horitzontal ens hem de fixar en el límit de la funció quan la x tendeix a més o menys infinit. Com es comporta la nostra funció quan la x tendeix a més o menys infinit? Però, què passa? En aquest exercici, la x està definida per valors més grans de 0. Per tant, realment només haurem de mirar què li passa a la funció quan x tendeix a més infinit. El menys infinit no el posarem perquè la funció no està definida amb menys infinit. Llavors, el que hem de calcular i mirar és el límit quan x tendeix a més infinit de la funció que és logaritme a la període x entre x. Què ens surt? Si substituïm la x per infinit en els dos casos, tenim infinit entre infinit. I això és una indeterminació. Com resolem aquesta indeterminació? Com que tenim una fracció, la manera més fàcil de resoldre aquesta indeterminació és amb l'hospital. Què fèiem a l'hospital? Per resoldre aquest infinit entre infinit, el que farem és calcular el límit, quan x tendeix a infinit, de la funció, però per resoldre aquesta indeterminació calcularem la derivada del numerador, és a dir, 1 partit per x, i ho dividirem entre la derivada del denominador, és a dir, 1. D'aquesta manera resolem aquesta indeterminació i ara l'única cosa que hem de fer és solucionar aquest límit. El límit quan x tendeix a més infinit d'aquesta funció, que aquesta funció al final és límit quan x tendeix a més infinit de 1 partit per x. Llavors el que veiem és que si la x tendeix a infinit, a un valor molt gran, 1 entre un valor molt gran, això tendeix a 0. Per tant, sí que existeix, sí que hi ha asímptota horitzontal en el valor i igual a 0. Fixem-nos que les asímptotes horitzontals sempre estan determinades per un cert valor de i, perquè en tota la i, en aquest cas i igual a 0, en tot el valor de i igual a 0, existeix aquesta asímptota horitzontal per qualsevol x. Qualsevol x, però i igual a 0. Per tant, sí, existeix asímptota horitzontal en i igual a 0. Anem a fer un exercici de funcions i d'integrals. En concret, l'apartat C de l'exercici 4 de l'examen de selectivitat juny 2021, sèrie 2. Aquest exercici ens dona una funció inicial que està composada per una fracció de funcions, logaritme a la període x, partit per x, i està definida només en l'interval de x més gran que 0. Per una banda ens demanava en un primer apartat que trobéssim quin era el punt on la recta tangent era horitzontal. És a dir, recordem que quan tenim una recta tangent horitzontal, el que ens està indicant és que pot ser que tinguem un punt singular, un màxim o un mínim, o un punt d'inflexió. Hem trobat, doncs, que precisament aquest punt es tractava d'un extrem relatiu i era un màxim. Per altra banda, ens han demanat que estudiéssim les asímptotes horitzontals i hem trobat que hi havia una asímptota horitzontal.
I ara amb aquesta informació haurem de fer el dibuix de la funció i per altra banda calcular l'àrea delimitada entre aquesta funció x igual a 1 i x igual a e. Farem primer el dibuix perquè així ens serà més fàcil veure quina és la regió delimitada de la qual hem de calcular l'àrea. Per una banda, anem a estudiar aquesta funció. Coses que té aquesta funció. Posem 1, 2, 3, 4 i 5. I aquí 1, 2, 3, 4, menys 1, menys 2, menys 3, menys 4. Vale, com que està delimitat, de fet està a partir del x més gran que 0, no ens hem de preocupar. Vale. En el punt E, 1 partit per E, és més o menys 2,7 bla bla bla, i 1 partit per E, doncs si fos 1 partit per 3 seria 0,33 alguna, més o menys. Per tant ens anem al 1, 2,7 i aquí és un 0,3 per aquí, més o menys. Aquí tenim el màxim. Vale. Sabem que té una asímptota, és a dir, que quan x, el límit de la funció, quan x tendeix a més infinit, se'n va a 0. Per tant, que quan ens anem molt cap a la nostra dreta, la funció tendeix a 0. Per altra banda, sabem que aquí la funció està definida per x més gran que 0, perquè el logaritme de parella de 0 no existeix. Llavors anem a veure què fa aquesta funció quan s'acosta al 0. Per exemple, anem a veure, talla l'eix de les x? Com ho podem veure? L'eix de les x es talla quan la y és igual a 0. Anem a veure si la y és 0 en algun moment. És a dir, recordem que la y és f de x. Per tant tenim 0 és igual al logaritme neperià de x entre x, que és el mateix. La x està dividint per l'altre costat multiplicant, per tant ens queda 0 és igual al logaritme neperià de x. Com tenim aquest logaritme neperià? Si posem una e i elevem el logaritme neperià, el logaritme i la e desapareixen, per tant ens queda que e a la 0, que això és 1, és igual a x. Per tant, punt detall, quan x val 1, la y val 0. Això vol dir que la funció passa per aquí. En aquest tram, cada vegada se'n va més cap al 0, perquè hem dit que té una asímptota. Què fa a partir d'aquí? Va cap amunt, va cap avall, es manté. Anem a veure el límit de la funció. Quan x tendeix a 0, per la dreta, del logaritme neperià de x entre x. Fixem-nos, si la x tendeix a 0, això tendeix al logaritme neperià de 0 entre 0. El logaritme neperià d'un número molt petit, el que farem és acostar-nos, per exemple, fer logaritme neperià, que això és el que podríem fer a la calculadora, logaritme neperià de 0,001, per exemple, entre 0,001. Si posem això a la calculadora per veure quin és el valor que pren aquesta funció, aquest límit, us ho poso així entre claus perquè això no ho escriviu mai en un examen de selectivitat. Això és perquè vosaltres pugueu calcular-ho amb la calculadora i obtingueu un resultat. Si posem precisament aquesta divisió en la calculadora, veurem que ens surt un número molt gran negatiu. Per tant, això tendeix a menys infinit. Així doncs, la funció va cap aquí, cap aquí, cap aquí. Aquí tenim la funció. Per altra banda, si dibuixem les dues rectes que ens delimita l'àrea, tenim x igual a 1, per aquí, i x igual a e, que està just en el punt màxim de la funció. Doncs el que veiem és que l'àrea que ens demanen calcular és just aquest trosset d'aquí. Que no sé si es veu gaire, el que farem és fer-ho una mica gran. Aquí. Just al màxim es trobaria en aquest punt. Aquesta és l'àrea que hem de calcular. Aquesta és la funció, que després baixa i se'n va. I que aquí baixa cap al menys infinit. Aquesta és la funció f de x. Aquesta és la recta x igual a e. Això és x igual a e. I aquesta és l'altra recta x igual a 1. Doncs anem a veure com calculem aquesta àrea d'aquí. Quina és l'única funció que ens està delimitant l'àrea
la que ens estan donant a l'inici. Llavors, realment és una integral prou ràpida. Anem a veure. Per calcular l'àrea, recordem que calculem la superfície per sota d'una funció. Com que just si ens fixem en el punt 1 i en el punt x igual a e amb la nostra funció i tirem una línia en vertical cap avall, és just tota l'àrea que hem d'agafar. Vull dir, no fa figures estranyes com un triangle de més que hem d'agafar o de menys i li hem de restar. No li hem de restar res, és molt fàcil aquesta integral. Ens va des de l'1 fins a l'e de la funció f de x, i f de x és el logaritme neperià de x entre x, d dx. Val. Aquesta integral ens pot semblar molt complicada, però no ho és. Anem a veure-ho, perquè no és una immediata, però sí que és una quasi immediata. Intenteu reescriure les coses quan les teniu les integrals, reescriure a veure si es pot escriure d'alguna manera diferent. Em refereixo. Aquesta pròpia integral la podem escriure com 1 partit per x pel logaritme neperià de x d dx. I potser així veiem quina integral és, o veiem la llum directament. Sí? Aquí potser ens acosta una mica més, al separar-ho pot ser que ho veiem una mica més clar. Fixem-nos. Aquesta funció, quina relació té amb aquesta funció? Fixeu-vos que 1 partit per x és just la derivada de logaritme neperià de x. I existeix la integral que ens diu que si tenim la derivada multiplicant a la nostra funció, a la beta n, que n pot ser 1, en aquest cas és 1 perquè el logaritme neperià no està a la beta res, d dx, la solució és directament 1 a la n més 1 entre n més 1. Sí? Llavors, què és 1 en aquest cas? Logaritme neperià de x, per tant ja tenim directament que l'àrea és igual al logaritme neperià de x, que és la nostra 1, 1 a la n més 1, la nostra n en aquest cas és, us ho escric aquí, és 1, perquè el logaritme neperià no està a la beta res, està a la beta 1, perdó. Per tant, tindrem que la solució és logaritme neperià de x al quadrat partit per 2. I això delimitat entre el valor e i el valor 1. Per tant, anem a substituir. Tindrem logaritme neperià de e al quadrat entre 2 menys logaritme neperià de 1 al quadrat entre 2. Logaritme neperià de 1, fixem-nos que aquí la pròpia funció, bueno, estava dividida entre x, perdó. Logaritme neperià de 1 és 0. I logaritme neperià de e és 1. Per tant, tenim 1 al quadrat, que és 1, partit per 2 unitats quadrades. I aquí tenim l'àrea de la regió delimitada per la funció f de x, la recta x igual a 1 i la recta x igual a 3.